ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Hachiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un càlid alè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un càlid alè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Endavant! Una recerca solitària de sabors. Encara que la veritat te'n faça mal, sé que tu eres l'únic que pot ajudar-lo a recordar. Kazuma. Endavant, vinga, tasti això, rei del gust! Per favor, menja i recorde. Tasta'l. Este és el katsudon que li vas preparar el dia que ens vam conèixer. Estava boníssim. Se'n recorda? Ho lamente. Escolta, Yoichi, no et rendisques. Si esta vegada no ha eixit bé, has de tornar a intentar-ho moltes vegades. Tu no eres l'únic que ho passa malament. Nosaltres també. Shigeru. Però es pot saber què et passa avui, Shigeru? No res! Escolta, Shigeru. Suposo que deus voler que el rei del gust torni a ser qui era abans, veritat? Sí, home, això m'agradaria. Això a mi també! Hola, mare. Hola, mira qui és. Hola, Marui. Com estàs? Quan has arribat? Ah, fa molt poc. És que m'avellia menjar els plats casolans de ta mare. Yoichi, ha recordat alguna cosa? El cas és que... Ja ho entenc. No ha donat resultat. Escolteu, ja no sé què més fer per ell. Ni tan sols eixe plat tan memorable. El katsudon era l'últim recurs. Si tant Kazuma com tu heu fracassat, ja només falta que faça la prova un cuiner. Yoshio Marui, jo encara no ho he intentat, no? És veritat! Ja no recordava això. Què dius, Noriko? Sí? Ja ho he decidit. Prepararé un menú especial perquè el rei del gust recupere la memòria. Molt bé. I si el resultat és favorable, rebré una resposta. Ho he entès bé? Sí. Adéu. Fins després. Escolta, mare, de quina resposta parlava? No, res, no et preocupes, Yoichi. Ja ho oblidava. Tinc moltes coses a fer. Caram, mare.
Yoichi, no és necessari que obrigues la taverna en un moment així. Escolta, no pense anar-me'n només perquè he fracassat una vegada. Tinc ma mare i la taverna tot el que vull i he de protegir. Yoichi! Molt ben dit. T'ajudaré tant com puga. Gràcies, Mitsuko. Què és això? Això són bitllets d'avió. Per a Itàlia. Un bitllet és per a mi. I l'altre, Noriko. L'altre és per a tu. Sí, t'he demanat que et cases amb mi, però només en el cas que ningú no puga fer que el rei del gust recupere la memòria. No puc pensar en això mentre el rei del gust no estiga bé. Me ho guardes fins que se solucione tot? Noriko, no puc callar-ho durant més temps. Ho lamento molt per Yoichi. Perdona'm. Quan et vaig perdre, vaig jurar que faria el que poguera per protegir Yoichi i la taverna, però ara no puc canviar el que sent dins del meu cor. Els sentiments autèntics no es poden negar quan creixen dins d'algú. Encara que sé que Yoichi ho està passant malament, no puc deixar de pensar en la promesa que he fet a Marui. Crec que no sóc una bona mare. Ai, dona'm forces per a oblidar-me dels bitllets. Per favor, te ho suplique. Era Shigeru. Això no. Li falta alguna cosa. Oh, Konishi! Que conste que he tocat abans d'entrar, Marui. Però estaves tan concentrat que ho he fet sense dir res més. Per què fas tantes cerimònies? Primer de res, saludem-nos. Oh! Per descomptat, demà te'n vas? Sí, clar. Creus que ho aconseguiràs? No ho sé. Però tinc més d'un assumpte pendent que encara he de solucionar. M'entens, Konishi? Et referisses a la mare de Yoichi? Sí, això també, sí. Marui, creus que a Yoichi li semblarà bé? Yoichi és un xicot gran. No patisques per ell. És veritat. I nosaltres som qui millor coneixem el jove Yoichi. Pel que sembla, demà farà bon temps. Sí, mira la lluna. Mira-la, quina lluna més bonica. Hola, mare. Puc estar ací, al teu costat? És preciosa, sí, senyor. Molt bonica. Què et passa? Això hauria de preguntar-te-ho jo. Mare, estàs molt rara. Et passa res? Yoichi, fill, contesta'm una pregunta. Em pots dir que és Marui per a tu? Des que nosaltres vam conèixer el rei del gust, Marui ha estat al nostre costat, ens ha donat suport i ens ha ajudat a cada moment. Ja ho saps, no? Escolta, no em vas preguntar el mateix fa temps? Ah, sí? De veres? Mare, ha passat res entre Maru i tu? Mira, fill, el cas és que Marui ha comprat 2 bitllets i m'ha invitat a viatjar amb ell a Itàlia. Què, mare? Això vol dir que t'ha demanat que et cases amb ell? Fill, la veritat és que no sé què fer i... No, Yoichi! Això passarà només si el rei del gust no recupera la memòria amb el seu plat. Yoichi! Però per què ha de ser ara, mare? Espera, t'equivoques. Calla, no vull saber res, sou uns traïdors! Això no és just, perquè te n'has anat en un moment així. Hauries d'estar ací, ostres, Kazuma! No tenies dret a anar-te'n. Per
Per què vos n'aneu tots precisament ara? És l'hora de dir-nos adeu, Yoichi. Molta sort. A quantes persones he hagut de dir-los adeu? El senyor Shiba està a Kyoto per a estudiar cuina tradicional. El senyor Sekiba es troba a Frankfurt, Alemanya. El senyor Yonemoto fa classes al Temple del Sabor a Hong Kong. Shimonaka se n'ha anat a França amb el mestre Mustaki. Binpachi s'ha embarcat per a recórrer l'oceà Pacífic. I ara també se'n va Konishi. Konishi, te'n vas a Amèrica, veritat? I tant! Me'n vaig al paradís de les costelles torrades! Iuhuhu! Era broma! T'enyorarem. Escolta, Yoichi, no et rendisques. Estic segur que només tu pots ajudar el rei del gust. No puc fer res més per ell, ja li ha servit el meu katsudon. Si no ha donat resultat, torna a intentar-ho. Konishi. Pensa que això és el que desitgem tots. Endavant, Yoichi. El rei del gust espera que cuines de veritat per a ell. No ho oblides. Adéu! Torna prompte! Adéu, Konishi! Que cuine de veritat per a ell? Yoichi, estem a casa del rei del gust. Escalfa la sopa abans de menjar-te-la. La mare. He fet tot el que he pogut. Però no sé si n'hi haurà prou per ajudar el rei del gust. Ja està, Marui? Endavant. Moltes gràcies. Yoichi, fill, Marui m'ha invitat a viatjar amb ell a Itàlia. La veritat és que no sé què fer. Això passarà només si el rei del gust no recupera la memòria amb el seu plat. President. Endavant. Marui. Ah, hola, Yoichi. Marui, no em digues que... I el rei del gust? No, no ha anat bé, Yoichi. És a dir, que tu... Marui, què passa? Yoichi, m'agradaria molt presentar-te una persona, per favor. Tareme, pots avisar-lo perquè vinga ara al meu despatx, per favor? Així el tens. Et presente Yoichi Mr. Ajiko, el prometedor geni de la cuina. Hola, encantat. Yoichi, el senyor Yamazaki és el nou president de l'Associació de Gastrònoms. És el nou president? Però...
No pot ser! Això no pot ser! Yoichi! Però què et passa, Yoichi? Marui! Estic fart de tot això. Per què vos n'aneu tots? Per què? Kazuma, Konishi, tots els encarregats, i ara tu també. Yoichi. No vull quedar-me sol, no em deixeu així. No vull. Escolta'm, Yoichi. No estaràs sol mai de la vida. Sempre tindràs una gran cuinera al teu costat, home. Una gran cuinera? Sí, és una gran professional. Una persona excepcional. Em referisc a ta mare, Yoichi. Ma mare? Escolta, quan el rei del gust va tastar el meu plat, em vaig adonar d'una cosa important. El que ell busca és el sabor més autèntic, el més genuí. El sabor més genuí? Però encara que amb la raó ho puc entendre, no sé reproduir-ho amb un plat. Estic convençut que eres l'únic capaç d'aconseguir-ho. Has de descobrir tu mateix en què consisteix eixe sabor genuí. Però això és impossible. Au, reacciona, Yoichi. Em referisc a eixe do que no es pot ensenyar. Has de descobrir-ho com abans millor. Si no ho fas, Noriko se'n vindrà amb mi. A Itàlia? Això mateix. La convenceré perquè m'acompanyi. Ma mare no se n'anirà amb tu. No ho permetré. Ho veus? Encara et comportes com una criatura. Per això no has arribat a madurar. No deixaré que ma mare se'n vagi amb tu. Ni parlar-ne. En eixe cas, has de preparar el sabor que vol el rei del gust. Has de cuinar un menjar genuí. Maleït sia! No puc, sóc incapaç de fer-ho. Digues el que vulguis, Yoichi. Encara has d'aprendre a cuinar de veritat, però pots aconseguir-ho! Ja he acabat. Ai, Shigeru, has tornat a perdre. Ai, no entenc per què sempre he de perdre jo. Perquè es nota molt quan tens males cartes. Ja n'hi ha prou, xiquets. I a què juguem ara? Vull jugar a conillets amagat. Em referís a jocs de cartes. I deixa'm en Vinga, pau. xiquets, no vos baralleu més, que hi haurà temps per a tot. Ah, vaja, sí que se'ns ha fet tard. El temps vola i ni me n'ha adonat. Cal que comencem a preparar el sopar. Espere. Esta nit prepararé jo el sopar. No digues més fafades si tu no saps cuinar, Shigeru. Sí que sé cuinar. Espera, torna així. Ja veurem com se les apanya el xaval. Vinga, aparta't així i no facis el bleda. Els xiquets xicotets s'han de mirar i aprendre. No vull. He dit que avui cuine jo i s'ha acabat. Lleva't del mig. Ah! Mira quin emplastre que has fet. Eres un mocós irresponsable. Vinga, Shigeru, ves a llevar-te la roba i te l'eixugaré. No vull, ja s'aixugarà sola. Que te la lleves! No! Ai! Fora, fora! Ah! Què és això? Un bitllet d'avió per a Itàlia? Per què portes això damunt? Torna-meu! Però què fas, Shigeru? Me l'ha donat Noriko, he de guardar-lo. Això no és cosa teua, Mitsuko. Shigeru. Yoichi, hola. Qui has dit que t'ha donat eixe bitllet? Shigeru, tu ho sabies. Ho sabies i no m'has dit res. Dóna'm-el. Ma mare no ha de recuperar mai eixe bitllet. Yoichi. No te'l donaré. Vine ací! Shigeru! No vull. Que no! Pareu! Ja n'hi ha prou, per favor! Eres un traïdor! Que no! Yoichi, solta'l ja! Ja n'hi ha prou! Deixa'l anar! Insensat! Es pot saber què fas? No veus que és un xiquet? I mira això. No veus què fas amb l'hort?
Et sembla que això és manera de tractar els ingredients? I tu et consideres un cuiner de veritat? Ho lamento, perdoneu-me. Yoichi. Jo... No passa res. Només t'has equivocat. Rei del gust. Perdona'm, Yoichi, per favor. Escolta, Yoichi no estava a casa. Ah, no? On està ta mare? Està preocupada per Shigeru i ha eixit a buscar-lo. Mitsuko, ho lamento molt. Perdona, perquè tot ha sigut culpa meua. Shigeru no ho ha fet gens bé. Ens ho hauria d'haver contat. Si almenys m'haguera explicat el que passava... No, espera. T'equivoques. De segur que li va costar molt no contar-nos-ho. I a pesar d'això, Mitsuko, jo l'he tractat malament. No li pegues més voltes. Ja veuràs com Shigeru tornarà d'ací no res. Ai, crec que m'he adormit. Ah, el bitllet, el bitllet! Sí, el tinc. Espera! Encara sort. Sí, digue'm. Yoichi, ha passat una desgràcia. És Shigeru. Què? Què dius? Yoichi! Yoichi, em sents? Yoichi, escolta! 料理界のみんな、丸井のおっちゃん、母さん、茂、美津子、そしてカズマ、見ていてくれ。俺は自分の全てをかけて味王のじいさんに料理を作る。そしてじいさんの心を必ず取り戻してみせる。最終回、ミスター味っ子、ごちそうさま、ミスター味っ子、おいしいよ。No està ningú sol. No està ningú mai sol. No cal que evites la tristor en els gargots de la paret. Queden records agredolços, queden les meues lletres de l'època en què ens barallaven sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa ens superàvem a nosaltres mateixos i en girar-nos hi havia un amic que et donava la mà. No està ningú sol. No està ningú mai sol. No cal que